i la mà de morter. Perquè l'alioli es pot fer amb el morter o amb el mini-primer. Jo ho farem amb el morter, que sembla... Costa una mica més, per això. Què se necessita per fer l'alioli? Oli. Sí, però abans de l'oli... Ai! Primer de tot, ai. Vale? Us agrada que piqui? Sí. Oh. A mi no m'agrada l'all, però amb l'alioli... Amb l'alioli sí, no? A mi m'agrada... Si t'agrada més picant, fiques molt all. Si t'agrada poc picant, doncs fiques poquet all. Molt picant. Com fico? Molt picant. Molt picant. Molt picant. Molt. Piquem l'all. Algú me vol ajudar? Jo. A veure, mira. Sortireu tots, ja? Mira, que te veurà la... Mira, pica. Mira, com va això? Bé? No sé si no veurem. Vinga. Jo. Vinga, Asier. Pica. Fort. Vale. Vinga, una miqueta. Una miqueta més. Molt bé. Vaig a ficar l'ou. Però l'ou no el fico tot, el groc de l'ou, vale? I ara no l'he separat. Com ho separa? Mira, això de vegades trenco una mica l'ou i el separo. Aquí està el blanc i aquí està el groc. Veieu el groc? I el poso aquí. Oh! I remeno. A veure, vine. Jo. Remena tu. A ver. Molt bé. Vine. A ver. Remena. Mira, fica una mica de sal també. Fica-la. Fica. Voy a ficar sal a l'ou. Vinga, una miqueta de sal. Vinga, remena. Molt bé. Com ho lliguem? Ara no, perquè ara és poquet a poquet per lligar-ho. Vale? Quan estigui lligat us cridaré i ficareu. Perquè de vegades se talla, Espero que no se talli, espero. Vale? Ara ho faig jo. Com que cansa una mica, doncs anar canviant de mà, Jo, mira, ho faig a l'esquerra. Ho faig amb un ou o amb dos. Vaig a ficar un altre ou. Que us en recordeu que ficàvem de l'ou? Solo hay uno, solo el rovell. El rovell, molt bé. Separem. Veieu? Ho separem i agafem el rovell, que és el groc. Ho veieu? Yo no lo veo. Ara de seguida els cridaré,
que te fico una mica d'oli. Vinga, remena, remena, nena. Remena. Fica. Remena. Què tal? Bé? Le dices a la Maria? No està més? Molt bé, gràcies, Júlia. Vinga, que te fico una mica més d'oli. Vinga. Remena. Mira la Montse, lo guapa que està. Què tal?